bueno, primer de tot, no, felicitar-vos per haver guanyat les eleccions, per haver obtingut aquest càrrec de cònsol. I, bueno, més o menys com va ser la primera experiència de guanyar aquestes eleccions i com va ser tot el procés, si ens ho podíeu més o menys explicar una mica. Val. Si cas ens ho... Una estoneta jo i una estoneta el Roger, val? Perquè al final les experiències són diferents pel Roger que per mi, diguem. Doncs jo ja venia d'un mandat de cònsol menor i la veritat és que l'experiència durant 4 anys va ser molt gratificant. És veritat que hi ha moments complicats, moments difícils i us puc donar l'exemple, per exemple, de quan va arribar la pandèmia al mes de març, que no ens pensàvem pas que 3 mesos després d'haver jurat el càrrec doncs ens trobaríem amb això. Però al final crec que tot i haver una pandèmia pel mig, doncs d'aquesta pandèmia vam aprendre moltíssim i vam poder tirar endavant projectes com per exemple la integració de l'estació amb, diguem, MAP amb Encisa o altres projectes com pot ser el desviament que la pandèmia ens va permetre treballar-hi molt més a fons i veure que realment què és el que era molt més necessari que no altres coses, no? I prioritzar. I la veritat és que després comentaré una mica també el tema de les eleccions. Una campanya electoral és algo molt intens. Jo no em pensava pas que fos intens fins a aquest punt i té un desgast físic i psíquic molt gran. Clar, van ser 15 dies de campanya que potser es fan una mica llargs inclús, però amb moltes experiències, moltes rodes de premsa, moltes declaracions a la premsa, amb els mítings de poble, amb un debat que potser és el que jo vaig tenir més nervis, perquè al final el debat a la tele és algo que, com tu ara em dius, estic fent una entrevista, quasi el mateix, no? Arribes allà i amb molts nervis, però la veritat és que tot el parcours aquest de les eleccions és una experiència que crec que s'ha de viure i que al final, si realment tens ganes d'assolir el teu objectiu, hi fiques les màximes ganes per esperar un bon resultat que al final el vam tenir. I estem molt contents de poder estar aquí i de poder continuar, de ser continuistes dintre de la nostra feina i d'encetar aquest 5è any per mi com a cònsol, ara major, abans era menor, i espero poder treballar al màxim per tots els nostres ciutadans d'aquesta parròquia. I ara li passo la paraula al Roger. No queda gaire cosa més a explicar. No, per part meva, a nivell polític, sempre de manera més directa o indirecta he estat involucrat a la política comunal d'aquí a la Massana. Després, per lo que fa a les eleccions, em van vindre a demanar a veure si m'interessava. És un moment que has de fer un cop de cap, mai és el bon moment, quan no és la feina, són la canalla, és la família, és una altra cosa, és l'altra, mai és el bon moment. Llavors, em van proposar d'anar amb la Eva, i vam fer un cop de cap, vam parlar a casa i a l'atac. Com ha dit la Eva, la campanya, aquest moment de campanya, de preparació, aquests 15 dies és algo molt intens, que desgasta molt, la veritat és que sí. Tens una tensió, un neguit per fer-ho bé, et falten hores al dia, i el famós porta a porta, és cert que hi ha molta gent que t'ajuda, però si tu estàs acostumat a ser, per dir alguna cosa, independent amb tu, de fer les coses per tu mateix, aquí depens molt de l'altra gent. I per part meva no he tingut aquesta pressió afegida, que és la de ser número 1, de ser líder, com ha dit, de fer el debat, de fer moltes rodes de premsa. Sí que estàs una mica en segona fila, però també desgasta moltíssim. Però en contrapartida també durant aquesta campanya de porta a porta és molt gratificant, perquè tornes a parlar amb molta gent que a vegades potser no som prou humans avui en dia, perquè la societat va molt ràpid, d'aproximar-se i tornar a parlar amb la gent, i aquesta part també és molt enriquidora. I com ha dit la Eva, quan tens el resultat i has guanyat, és un descans, una alegria, i ara toca treballar per la gent que t'ha fet confiança. Un descans per una part, però també un gran repte per l'altra, perquè al final tens la pressió durant 4 anys de dir, intentarem fer el millor possible i amb la màxima transparència i ser el màxim propers a tots els ciutadans, que és el que amb el Roger ens hem... és el que tenim com a objectiu. Ser propers i complir el que s'ha exposat, el que s'ha proposat. Perfecte.
I seguint més o menys això, que un cop ja recentment heu obtingut aquest càrrec, quins creieu que seran els majors reptes que haureu d'afrontar durant el vostre mandat? Bueno, jo crec que un repte molt important és el tema de l'aigua. Saps que, per exemple, aquí a la Massana l'any passat, al mes d'octubre, amb el tema de la sequera, doncs, vam tenir un estat, potser no d'emergència, però d'alerta amb el tema de l'aigua i durant aquests 4 anys doncs, som conscients amb el Roger doncs, que haurem d'invertir força en noves captacions, en potser la construcció de nous dipòsits, fer sondejos per igual mirar de trobar igual feràtic jo penso que és un dels reptes més grans d'aquest mandat i a banda d'aquest doncs, un altre gran repte és la revisió del POU, perquè com sabeu doncs, la parròquia de la Massana ha estat una parròquia molt de moda perquè molta gent hi vulgui venir a viure, tothom doncs, agrada la Massana per un lloc, diguem que és una de les parròquies que té més zona residencial de les parròquies que hi ha aquí a Andorra i clar, hi ha molta gent que li agrada fer-se la seva casa i poder tenir el seu raconet allà amb la seva família i creiem que és un lloc ideal per viure-hi, però clar, és veritat que durant aquest darrer mandat hi ha hagut un boom a nivell de la construcció i s'ha de fer una revisió del PUC per mirar de limitar una mica aquesta construcció i sobretot veure, segons el que esperem dels resultats dels estudis de càrrega, fins a on podem créixer, perquè tot això implica que tens les infraestructures viàries que potser no són suficients, tens potser les escoles que no són prou grans, tens potser el tema de l'aigua, que és el que hem parlat abans, que igual no hi haurà prou d'aigua, llavors haurem de buscar noves alternatives o realment adaptar-nos amb aquests estudis de càrrega per no créixer tant i jo crec que aquests són els 2 grans reptes que tenim. I el tercer repte potser també el tema del desviament, que ara han començat recentment les obres i amb aquest paral·lelament el que volem fer és un projecte d'amabilització i d'envelliment del centre de la Massana, perquè ja que tot el trànsit ja no passarà pel centre, creiem que és el moment per fer que la nostra Massana sigui molt més única.